Cada vegada són més les persones que s'acosten fins on es produeixen els productes que mengem. És el comerç de proximitat. Aquest cap de setmana s'ha fet la cloenda del Mercat del Préssec d'Ordal, al voltant del qual s'organitzen activitats com ara tastos i passejades. La trobada era a les 10 del matí a la plaça Subirats de Sant Pau d'Ordal, al costat del punt d'informació. Teníem al davant 2 hores de passeig pels camps on des de juny fins a finals d'agost es produeixen fins a 200 tones de préssecs d'Ordal. A través de les rutes comercials de les muntanyes, el que s'anomena la ruta de la seda, va arribar a Pèrsia i des d'aquí, de fet, es va arribar a conèixer com el fruit pèrsic. Hi ha molta feina darrere que moltes vegades tu, quan menges el préssec, no la coneixes i és l'oportunitat que tenen de poder conèixer i de valorar encara més. Molta de la gent encara et diu, encara els feu baratos. Conèixer el conreu d'un dels fruits més importants de Subirats també és interessant i fer-ho conèixer a la canalla, sobretot, és primordial. Per què t'agraden els préssecs? Perquè són molt bons. El préssec d'Ordal no és una varietat específica de préssec. El que el fa diferent és el sòl on es cultiva i la manera com es produeix. El sòl calcari, regat només amb l'aigua de la pluja, els fruits triats i madurats en l'arbre que no passen per la cambra, donen l'aroma, la textura i la dolçor característica. La qualitat del préssec, no? Són préssecs molt gustosos, molt soferts i molt bons. Fins aquest diumenge, els mateixos pagesos han venut el préssec directament al consumidor, que moltes vegades arriba a fer forces quilòmetres per emportar-se en una caixa. I per acabar aquesta excursió per conèixer el préssec de l'Ordal, la possibilitat de provar-lo maridat amb un altre producte d'aquesta terra, amb el cava, que per cert serà protagonista d'aquí a 4 dies amb la Verema del Raïm. Xavi Abad, TV3, Subirats.